Perdona que no compleixi la promesa! Perdona, Kaito, però no puc triar! No, sisplau, no ho facis. No pots fer servir aquest atac més de 2 cops. És perillós. Deixa-ho. Es pot dir que no te'n pots sortir. T'ho demano, escolta'm bé, no ho facis, sents? Ah! És horrible. Perdrà la vida. I ara prepara't per l'atac d'en Kaito!